Pensem el previst per a estos pròxims dies, com es va presentar cada setmana la Comunitat Valenciana. Crec que els mapes són d'allò més descriptius. Per a divendres, les temperatures començaran a baixar, com veurem a continuació, i el mapa, ja podem veure, sol i núvols per tota la Comunitat Valenciana, sense ningú tipus de problema. Pareguts a les imatges que hem mostrat al principi de la nostra secció, sol i núvols, però que en qualsevol cas el cel estarà encapotat, ni menys en pluges. Dissabte la situació és molt similar, si bé en alguns punts del litoral i peritoral de Castelló el cel estarà més ras, i el diumenge la situació és també molt similar a la de dies anteriors, si bé en zones de l'interior de Castelló, de València i d'Alacant lluirà més el sol que en núvols. I per tant, la resta del mapa tindrà un poc més de núvols que de sol, però que en qualsevol cas no va a ploure en la Comunitat Valenciana ni una gota. Observem els termòmetres i el que venia dient, divendres comença la baixada de termòmetres i vull fer especial hincapeu en les temperatures de Morella. Observem 21-11 per a divendres, que es converteixen en 14-7 per al dissabte. Això ja és xeloreta. I el diumenge es queden en 18-7, perquè puguen observar un poc com aquesta baixada de temperatures en les zones del nord de Castelló són molt més acusades. Repassem Castelló, 27-21 per al divendres, 24-16 per a dissabte, 24-14 diumenge. Aquestes són les temperatures que, si no canvia la previsió, tindrem la pròxima setmana perquè s'estabilitzen en aquests valors. 30-22 per a València, que es converteixen en 24-16 el dissabte i 24-15 per al diumenge. Si passem a Alacant, veurem com de 30 i 22 passaran a tindre 25-17, són 5 graus de diferència de colp, i que es queden estables en la mateixa xifra. Una altra temperatura que a mi m'agrada molt també repassar és la de Xàtiva. En aquest cas, 29-22 per el divendres, 26-15 dissabte i 26-13 el diumenge. És a dir, que a partir de divendres és quan comença la baixada de temperatures, que es queden en valors al voltant de 24, 25, 26 graus i que seran els valors que es mantindran en la resta de la setmana següent.